Som al Roc del Llum, al municipi de Tavèrnoles, a Osona. Aquí tenim la masia que es diu el Roc del Llum, o Roc del Llum. I aquí tenim el roc en qüestió i el llum en qüestió. Aquest havia portat fins i tot electricitat, però en els primers temps era un llum de gas. Ja m'explicareu què hi pinta, aquí, gairebé a tocar de carretera, una roca grossa amb un llum. Doncs la cosa és ben senzilla. Fa molt de temps, però no tant perquè la gent d'aquí a les zones n'hagi pogut oblidar, es veu que les noies que baixaven d'aquí a Tavèrnoles cap baix a Roda de Ter a treballar, quan pujaven i tornaven de la feina, com que ja era negra nit, els homes els posaven un llum de gas aquí al roc perquè poguessin seguir el camí i no es perdessin ni es desviessin pas. És per això que tenim aquí aquest roc i aquest llum. Ara bé, aquesta carretera és la que ens porta cap a Sabassona, cap a les pedres màgiques de Sabassona. I seria també un indicador perquè vosaltres, si voleu anar, no us perdeu. Per què us ho diem, això? Doncs perquè us volem oferir el capítol de Patrimoni de Llegenda titulat, i no us ho perdeu, Les pedres màgiques de Sabassona.